Saps què és el fast food musical? És muntar un festival concentrat en pocs dies, pocs espais i pocs artistes locals, sense preocupar-se, per exemple, de les condicions laborals de les persones que hi treballen o del tipus de menjar i de beguda que se serveix a la barra. Però hi ha una alternativa. Ticketic. Ticketic és la cooperativa etiquetera per als teus esdeveniments. L'alternativa a les grans plataformes de venda d'entrades. Ticketic, a més, et dona un cop de mà a l'hora de muntar un festival ètic. Apunta! Aposta per artistes locals o emergents. Tria bé la data perquè no coincideixi amb dies de molta oferta d'espectacles. Fixa el preu de les entrades i qui te les vendrà. Pensa com et pots vincular amb el territori on se celebrarà l'espectacle. Estableix quin percentatge de beneficis destinaràs a projectes socials. Assegura't que les condicions laborals de tothom que hi treballi són dignes. Relaxa't i gaudeix de l'espectacle. Ticketic, cultura per a la comunitat.